Bona tarda i benvinguts al nostre espai de converses creatives, el podcast de la cultura artística tarragonina. Avui tenim l'honor de parlar amb una convidada especial, la Berta Artigal, una artista que mai abandona les seves ganes d'aprendre. La Berta, des de ben petita, va sentir curiositat i aversió per l'art. És per això que va estudiar il·lustració i disseny gràfic a l'Escola Llotja i a l'Escola d'Art de Tarragona i va fer un postgrau d'il·lustració creativa a Eina. Sempre que pot, continua formant-se en diferents cursos i tallers, ja que li encanta aprendre noves tècniques i maneres de treballar que l'han portat a especialitzar-se a la pintura mural. Bé, bona tarda, Berta. Comencem a bombardejar-te amb les preguntes. Què ens podries explicar respecte a la inspiració que et va portar a endinsar-te en el món de la il·lustració? Bé, jo des de sempre, des de petita, m'havia agradat i m'ha agradat sempre dibuixar i fer coses amb les mans. De fet, el fet de dibuixar molts cops m'ha ajudat, no? En moments de la meva vida. Vull dir que sempre l'he tingut allí. No és que en sec m'hagi despertat i hagi dit vull estudiar il·lustració, sinó que sempre el dibuixar m'ha acompanyat i m'ha ajudat i m'ha inspirat. Sempre m'ha agradat veure art, sempre m'ha agradat els llibres il·lustrats de petita, o sempre havia estat en contacte amb el dibuix, amb l'art, i sempre m'ha agradat dibuixar. Aleshores, vaig estudiar el batxillerat artístic i després d'això em vaig ficar a estudiar il·lustració. No vaig fer Belles Arts, sinó que vaig fer il·lustració perquè jo tenia molt clar que el que m'agradava era dibuixar i vaig anar cap aquí. I després he anat fent algun postgrau i això d'il·lustració creativa i vaig fent sempre tallers i coses. Però seria això. Genial! Pel que fa al teu estil artístic, com el descriuries i quines són les influències principals que l'han format? Sincerament, se'm fa com a difícil definir el que faig amb un estil artístic. Seria il·lustració, sí que a vegades faig coses més, com t'ho diria, potser... O sigui, la il·lustració sempre hi ha d'haver un encàrrec o un text que acompanyi, no, a alguna cosa, i a vegades faig coses més anades de la olla, com que podrien ser més peces artístiques d'alguna manera. Però així com dir-te, ostres, m'encasillo o em defineixo amb algun estil en concret. A mi personalment em costa, no sé si vosaltres s'atreviríeu a definir-ho amb algun estil o què és el que més us pot recordar o el que sigui, però a mi personalment em costa com una mica definir-ho. Sí que és veritat que tot té com una coherència, o almenys molta gent em diu que així a mi m'agrada molt que quan veu una cosa que he fet jo ho reconeix, no? Sigui per les cares, t'agradarà més o menys, però el fet que reconeixi, no? Per mi això m'agrada molt. I influències, doncs la veritat és que clar, hi ha tanta gent bona que fa coses, però no només de pintura i il·lustració, sinó de música, cine, pel·lícules... Vull dir, al final crec que el dia a dia tot inspira, no? També la vida, la natura m'inspira moltíssim. Vull dir, hi ha moltes influències al voltant, molts inputs que et poden enriquir a l'hora de crear coses, no? Però sí que és veritat que no només les meves influències són de la pintura i il·lustració, sinó que hi pot haver influències en cinema, en moda, en diferents àmbits, no? Perfecte. Quines tècniques i eines prefereixes utilitzar en els teus treballs i per què? Doncs la veritat és que m'agrada molt provar diferents tècniques i experimentar amb diferents formats, experimentar amb diferents superfícies. Sí que és veritat que una de les tècniques que m'encanta és l'aquarel·la, per exemple, per la fluïdesa que té, Després la tinta m'encanta, amb llapis també treballo molt. I clar, últimament també estic treballant molt amb l'iPad. Faig molt digital i treballo molt amb el Procreate, amb iPad. I després està tot el tema murals, que és una faceta que vaig començar a partir del 2018, amb un viatge que vaig fer, vaig estar a Berlín una temporada i allí vaig descobrir com aquesta pintura i vaig estar fent bastants murals i això, i la veritat és que és una faceta que m'encanta i també, clar, tècnicament utilitzes pintures per paret o, depèn d'on ho facis, no? Exterior, interior,
No, amb sprays he provat però no ho acostumo a fer i bueno, seria més de pinzell. Així com a tècnica és el que et dic, que bueno, doncs seria això, aquarel·la, tinta, l'iPad el faig servir molt i després doncs, més acrílics o més pintura per paret i per fer de gran format. Hi ha algun projecte o alguna obra de la qual estiguis especialment orgullosa? Ens podries explicar més sobre aquesta? Em quedo una mica amb les obres amb el que disfruto en el procés, en el que he viscut, no? Que al final també són records que et fan que aquella obra o aquella peça sigui com més interessant també, no? Al final, a mi em passa una mica que a vegades veig coses i dic, ostres, suposo que en part també té un punt bo de dir, bueno, vaig evolucionant, però sí, no, hi ha diferents obres que m'agraden i que n'estic orgullosa. Per exemple, mira, el que us deia a l'altra pregunta, quan vaig començar a fer mural, va ser a un hostel a Berlín i allí vaig pintar les parets i això, i realment vaig passar o sigui, sí que havia fet alguna cosa abans, però potser un mural vaig fer, que va ser el que em van agafar per treballar allí, i quan veig aquells, que encara els veig en fotos i això, i a vegades s'hi va i tal, penso, ostres, pues, no està tan malament i estic orgullosa perquè va ser com el salt de començar a fer mural i tot, i realment el trobo molt guai. Vull dir, m'agrada, estic contenta. Després també hi ha altres peces que he fet per aquí que també n'estic molt contenta. Bueno, t'estic parlant més aviat de mural, però bueno, també hi ha altres coses que he fet d'estampats o altres coses que també n'estic molt contenta, etiquetes de vi, cartells, vull dir que sí. Ara, respecte al sorgiment de la creativitat, com fas front als bloquejos creatius o a la falta d'inspiració? Doncs sí, això passa. A vegades doncs, estàs... Bueno, perquè clar, no sempre estem igual, no? I igual que hi ha dies que els tens millor que d'altres, doncs també hi ha dies o passa una mica una època, no?, que estàs com a més... que no surten idees o que no et trobes còmode o el que sigui, no? Aleshores, jo el que recomano amb això és connectar amb un mateix, amb una mateixa i trobar maneres de connectar-hi, no? Per exemple, a mi va molt bé viatjar, és una cosa que m'encanta, com per connectar amb mi, per obrir la ment, per veure altres coses que a vegades t'inspiren, no? Perquè jo a vegades, si em quedo molt a un lloc només, puc sentir-me com bloquejada també, no? Necessito tenir inputs, veure coses diferents, moure'm, moure el cos també, no? A vegades anar a caminar o ballar o moure't tu mateixa, també l'energia fa que es mogui. La música, no ho sé, en definitiva seria això, intentar moure aquesta energia d'alguna manera com per oxigenar i trobar nous camins, no? Per expressar. Però sí que passa això i crec que és normal. Tens algun objectiu artístic a curt termini, com ara un projecte de futur o alguna idea? Vale, així com a objectiu artístic a curt o llarg termini o algun projecte de futur, alguna idea... Bueno, per sort, vull dir, em van arribant diferents encàrrecs d'il·lustració, sigui cartells, sigui diferents encàrrecs que m'arriben, que bueno, això em dona tranquil·litat perquè em permet doncs, poder viure d'això, no? També encàrrecs de murals i tot això. Llavors, sí que personalment doncs, estic pendent i vaig creant com peces més personals. Bé, m'agrada crear estampats per roba, m'agrada crear com diferents línies en productes, que això ho tinc una mica... Treballo més per encàrrec i abandono una miqueta més la part meva, no?, de crear coses per mi. I aleshores també doncs, això és una cosa que he de cuidar. Així com a projectes de futur, el que m'agradaria doncs, és seguir pintar murals a diferents espais, a diferents llocs, a diferents països i també crear coses d'il·lustració i peces més artístiques, no? M'encantaria doncs, poder crear peces que poguessin estar en alguna galeria, més no com a il·lustració sinó com a peça artística, això m'encantaria. El que encara no he tirat gaire per aquí. I bé, en realitat el que m'encantaria és poder seguir vivint d'això i poder seguir experimentant, poder seguir creant i creixent, no? I que
que vagi tot evolucionant i que vagin sortint projectes i arribar a molta gent i estar còmode fent el que faig, no? Passar-m'ho jo bé també, que això crec que és molt important. Bé, quan els teus dissenys que hem vist a la pàgina d'Instagram sempre els apliques a objectes com vas fet amb les bosses de tela o amb les fundes de mòbil o simplement si t'ho encarreguen? És el que et comentava, hi ha una part, jo normalment treballo per encàrrecs, diferents encàrrecs que m'arriba, jo que sé, una etiqueta de vins, un mural, vull que em facis una il·lustració per una bossa, també podria ser, estampats per roba, el que sigui. Després tinc una faceta que és com, jo vaig fent il·lustracions que m'invenen, que m'agraden, que tinc ganes de fer, i llavors les aplico a diferents productes, no? I aquests productes els anuncio per Instagram o els ensenyo a la gent o del boca a boca i llavors em poden encarregar per comprar-los i llavors això sí que m'encarrego d'editar-ho jo, de portar-ho a imprimir, de muntar-ho jo. Bé, fins aquí la nostra breu entrevista. Esperem que us hagi agradat, que hagueu gaudit molt i sobretot que mai deixeu de tindre en compte la cultura artística tarragonina. Ens veiem a la pròxima. Fins aviat!